Jo crec que hay 250 for the cover. Yeah. Hola Edu, què tal? Volia comentar que hem de fer alguns canvis. I've been thinking about this material, with this color. Ahora podemos revisar los gramajes. Creo que he encontrado una imagen buena para Juanfran. Vale. Porque lo que se estaba enviando, no. Somcolor es una cooperativa de diseño gráfico sostenible y accesible, y nuestro objetivo es utilizar el diseño para generar impacto positivo. Nuestro enfoque se basa en un diseño duradero, funcional y atractivo. Priorizamos la coherencia, asegurándonos que cada diseño sea adaptado a las necesidades de cada cliente. Nos enfocamos en cada proyecto como un reto a resolver. La solución surge cuando hemos detectado el concepto o el mensaje principal a comunicar. Vam triar la forma de ser cooperativa perquè era el que tenia més sentit per a nosaltres. Era el format que estava molt més alineat amb els nostres valors, tant per ara com pel futur, per com volíem créixer d'estructura. Nosaltres ens centrem sobretot en la sostenibilitat i l'accessibilitat, i justament la sostenibilitat per a nosaltres és com el nostre motor. Defensem que la sostenibilitat no hauria de ser una etiqueta o un valor afegit. Creiem que el disseny, tot el disseny, hauria de ser sempre sostenible. Treballem des de casa, en una casa estudi, i vam triar aquest format per alinear-lo amb la idea de sostenibilitat, evitar molts trasllats, conciliar-ho amb la nostra vida familiar, i d'aquesta manera reduïm la petjada de carboni. La Federació de Cooperatives de Treball ha sigut clau en el nostre creixement. Gràcies a formar part d'aquesta gran família, estem en contacte amb altres cooperatives, estem col·laborant en diferents projectes, podem accedir a cursos de formació continuada, aprenem contínuament com reforçar els nostres valors i les nostres idees per triar cap a on volem anar, i també una de les coses que ens agrada molt són les sessions de networking.